acaba fort, eh? Hola, què tal? Com estem? Estem molt nerviosos perquè ens anem de... Oh, el primer campus, eh? Sí. Fa molta calor. I això que la ola fuerte, no una hora de calor ja ha marxat. Molt bona nit, molt bon dia. Ets la Clàudia? Sí! No ho puc creure! Hombre! Hola, Clàudia! Hola! Que us coneixeu, que us coneixeu? Sí! I tant que ens coneixem, és la Clàudia. Sí, és d'Arenys de Munt, viu darrere de l'església. Just al darrere de l'església, que sí? Sí. Veus que estàs nerviosa o no? Molt. Estic amb nervis a la panxa. A la panxa. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Adéu!